i donat que com a estratègia prioritària en l'àmbit de l'emprenedoria a Olot i Comarca pel 2013 posem en marxa una sèrie d'accions que es plasmen avui amb la signatura d'aquest conveni que firmem en Fòrum Imagina i que es basa en tres models de treball. En primer lloc hi haurà un fòrum d'oportunitats, llavors hi haurà un fòrum d'inversors i uns premis per a emprenedors. Nosaltres, com a Fòrum Imagina, som una associació per a l'emprenedoria que treballem ja des de fa anys per detectar sobretot el que és el talent local. El talent des d'un punt de vista molt general, molt global, perquè el talent hi és en tot tipus de persones, estudiants, titulats, professionals. No estem parlant, per tant, com a vegades, d'un talent específic. Però hi ha tres models que ens permeten fer això. Un dels models és el fòrum d'oportunitats, que bàsicament es tracta de situacions en les quals hi ha emprenedors que estan en la recerca no de diners, sinó moltes vegades de col·laboradors, de col·laboracions, que per aquí tenim el tema del talent. Hi ha un premi que normalment és un premi metàl·lic, que no es fa si no es crea l'empresa. I després també en aquests premis aconseguim una miqueta premiar també empresaris, joves empresaris de la comarca que serveixin d'exemple a altres emprenedors com un model que creuen que poden perfectament seguir. I llavors, en base a aquests models, doncs fem tota aquesta tasca. També comentar-vos que darrere de lo que són les persones que ho liderem, doncs tenim també una sèrie de mentors i de persones que evidentment intervenen en tot aquest procés. Buscàvem una alternativa que es puguin agrupar per altres motius que no siguin econòmics, col·laborant un amb l'altre i que puguem tirar endavant coses, això portar-ho a terme com sigui, sense haver de passar primer pel finançament, agrupant-se i un fa una part, l'altre i es tira endavant. I ho hem fet aquest 2012, n'hem fet dos i sorprenentment ha anat molt bé. Que per això el conveni el signem ara, perquè des de l'Ajuntament veiem que sí que pot anar això. Ho hem provat, hem fet una prova el 2012, va perfecte, que el 2013 ho signem i ho fem més amb seriositat. Fixarem ara en aquest conveni, el que fem és fixar ja unes dates, que es farà això, com es farà, tot. Jo crec que per aquí es pot tirar endavant i es pot atraure gent que vingui a muntar coses aquí, que al final és el que ens interessa. Amb el fòrum d'oportunitats van venir, no sé, potser hi havia unes 20 persones o 25 i es van agrupar, es va fer un networking al final, es van intercanviar contactes i han començat, jo penso que en dos o tres sí que s'han començat, sí. Aquells dels aliments i exacte, això. Sí, correcte. I el fòrum d'inversors, hi ha un dels, se'n van presentar quatre. Quatre, no, cinc projectes. Cinc. I un d'ells, que era de cotxes elèctrics i un altre de motos elèctriques. Motos elèctriques, cotxes elèctrics, efectivament, i una que... botiga virtual, un centre comercial virtual, i també hi havia una empresa de sanitat, de serveis informàtics per al sector sanitari. D'aquests quatre, d'aquests cinc, sí. Dos estan en negociacions amb empreses que podrien... No està tancat, però un d'ells està molt avançat, sí. El del cotxes. Sí. Que està molt avançat i pot ser que hi hagi una empresa d'aquí a Olot que els sponsoritzi i els hi doni l'inversió que els hi feia falta. Ells tenien la idea molt depurada i molt avançada i molt estudiada, no era una idea que començava aquell dia aquí, i segurament una empresa lotina no està tancat, per tant no, però molt està avançat, potser amb un 80%, de que siguin ells els que financin la idea aquesta bona.